Hola, hola, bones a tots, soc l'Albert, ja ho sabeu, i bé, el dia d'avui anem a comentar, el tema de la setmana i segurament el tema del mes, del dia, les eleccions a Catalunya, aquestes eleccions autonòmiques, i anem a veure com està, no, tot això. Primer analitzarem els guanyadors, és a dir, analitzarem el nombre de votants que ha tret cada partit, i després analitzarem qui s'ha quedat fora i quines són les projeccions de futur, no? Qui farà govern i qui no farà govern. Bé, en primer lloc, cal dir que el guanyador de les eleccions ha estat Salvador Illa, amb 33 diputats, i s'ha emportat el 23,04% de l'electorat. Cal recordar que és la participació més baixa de la història de Catalunya, fregant el 50%, una mica més del 50%, i bé, mira, participació 53,54%, no? És la participació més baixa de la història de Catalunya. Doncs bé, analitzem candidat per candidat. En segon lloc, i empatat a diputats, amb menys vots, ha estat Pere Aragonès, 33 diputats també, però 21,3% de l'electorat, no? Després està Junts ha tret un 20,04% de l'electorat, 32 diputats. I per quart lloc, aquests són els tres primers, no? Són els tres guanyadors. Jo els declaro guanyadors els tres. L'únic que uns amb més percentatge que d'altres. Després tenim Vox, que ja està fora de la Champions League, diguéssim, està a mitja taula. Vox ha quedat amb 11 diputats, amb 7,69% de l'electorat. S'ha distribuït molt bé l'electorat a Vox dels diferents municipis, per això ha aconseguit tindre 11. Perquè si veieu la CUP amb 6,67% de l'electorat, ha tret 9 diputats també. També s'ha repartit molt bé a nivell del territori català. No ha estat amb un focus concentrat, no? Com el PSC. Per això el PSC no té més diputats. El PSC fora de Barcelona i part de Tarragona no guanya, és així, és la realitat, no guanya. Després tenim Comú Podem, que ha tret 8 diputats, però ha tret més vots que la CUP, perquè es vegi que l'important no és solament un lloc on et voti molta gent, sinó repartir-te a nivell del territori, no? Ha tret 8 diputats amb el 6,87% de l'electorat. I bé, aquí tenim després Ciutadans, amb 6 diputats, n'ha baixat 30, una baixada molt considerable, però perquè veiem, això ho hem analitzat més tard, no? 6 diputats amb el 5,57% de l'electorat, i per última força representada al Parlament tenim el PP, amb 3 diputats amb el 3,85% de l'electorat, perdoneu. I després hi ha hagut diferents forces que han estat votades, com el PDeCAT amb 2,72%, i Zero Verds amb 0,45%, Primàries amb 0,21% i el Front Nacional de Catalunya amb el 0,18%. Bé, aquests partits, el que ha estat a punt d'estar representat és el PDeCAT, és així. Per què no ha estat representat el PDeCAT? Bueno, és una mala estratègia. Aquest 2,72%, si el sumes a Junts, li dones pràcticament la victòria. Superes Esquerra Republicana. I això ja ho analitzarem més tard. Ara vull parlar de lo següent, no? Que és a nivell territorial, com s'ha repartit el vot a nivell territorial. Bueno, doncs Junts continua amb la seva hegemonia. Vull dir, Junts és el més votat en els municipis de Catalunya. És el més repartit a nivell territorial i això serà així, això seguirà sent així, no? Junts és el partit que més fons electoral ha tocat, vull dir, és molt difícil veure que Junts tregui menys vots que això, i ha lluitat contra les enquestes, vull dir, enquestes el ficaran amb 24 diputats, amb 21 diputats, vull dir que són valors que sempre intenten fer baixar, no? És el partit a batre, amb aquestes eleccions, no? I ha estat a punt de guanyar, vull dir, si no arriba a ser per la decisió del PDeCAT, estan rossant una victòria electoral, vull dir, no és ben bé una derrota el que ha passat a Junts, és moment de ser autocrític i de dir-los als de Junts que així no es guanyen les coses, no? Com podem veure, Junts és la força més votada al llarg del territori català, a nivell territorial, però el PSC
que per mi són els dos partits hegemònics de Catalunya. Esquerra Republicana és el tercer, és com un Atlético de Madrid, no? Perquè ens entenguem tots els que segueixen el futbol. Com podem veure, el PSC treu molt rèdit electoral pels votants que té. És dir, en Barcelona i una mica part de Girona província i Tarragona, guanya tots els vots, allí. Fora d'aquí, a la Vall d'Aran, i ja està. Però fora d'aquí, no treu vots. No treu vots. El PSC, fora de Barcelona i part de Tarragona, a menys que no siguin llocs puntuals, doncs no guanya. No guanya. Aquesta és la realitat, no? L'anàlisi que puc fer d'aquí del votant del PSC, bueno, doncs que era la concentració. Si dèiem que Ciutadans era la concentració del vot unionista l'any 2017, doncs aquí també hem de pensar el mateix. Aquí també hem de pensar el mateix. Era la concentració del vot moderat unionista. I s'ha dit clarament en campanya que venen a guanyar l'independentisme. És això el PSC, és això, no hi ha més. Després m'agradaria parlar d'Esquerra Republicana, que sí que li ha guanyat una mica de municipis al sud a Junts per Catalunya, però per culpa de la decisió que ha tingut amb el PDeCAT. El PDeCAT ha guanyat amb 4 o 5 municipis, més de 4 o 5 municipis, no? N'ha guanyat a uns 6 o 7, si no m'equivoco, que ja és el 2,70 i pico %. Però bé, a part d'això, el mapa a nivell territorial és Junts que guanya i aquí no hi ha res a dir, no? Després, m'agradaria passar ja aquí a la formació del govern. Aquí ja serà més complicada la cosa. Jo crec que, bueno, començarem a la magnífica pàgina de TV3, començarem analitzant com han quedat les coses, ficarem tots els partits aquí, per un moment, i començarem a analitzar. Bé, com bé ha dit Salvador Illa, es presentarà com a candidat per la Generalitat, no? És dir, com a persona, o sigui, ficarem primer Salvador Illa aquí, en primer lloc, veiem i veiem si la seva candidatura, veiem quines opcions té, no? Bé, Salvador Illa ja va dir que el primer que farà és parlar amb Comuns, que sumen 41 escons entre els dos, 33 més 8, i jo crec que Ciutadans aquí sí, perquè Ciutadans, clar, si Ciutadans no arriba a perdre tant i el PSC doncs no guanya tant, estaríem parlant potser d'una cosa més diversa, saps? Si el PSC arriba a treure, no sé, 30 escons i Ciutadans sí, 10, doncs la cosa ja hagués estat diferent, no? Que era la meva aposta. Jo, Ciutadans, jo els donava 10 escons, no? Han baixat més. Els 3 de dalt han estat molt bé. Els 3 de dalt han arrasat amb tot el de més. I han borrat el PDeCAT, que per mi em sembla un mal negoci el que ha fet el PDeCAT, en vez de no intentar ajuntar-se amb Junts. Bueno, li ha costat la victòria a Junts, és així, és un fet, vull dir, això són coses que s'han de qüestionar, no? Després, tenim Esquerra, que encara no el tocarem. Primer analitzarem el cas més proper, no? Què tenim? Ciutadans, que jo crec que votaria amb aquesta a favor del PSC, ja ho va dir. Jo crec que el PP també, unint les forces constitucionals, arriben als 50 escons. Però, clar, aquí tens Vox, que Vox en Podem jo crec que ficaria que no. I aquí ens tenim els 3 partits independentistes. Veiem aquí com ha sumat això. Tenim els 3 partits independentistes que ens queden per ficar, no? I jo realment no sé qui ficar. La veritat, jo crec que Junts, amb aquesta candidatura, amb PP diria que no. Junts diria que no. Qui més? La CUP jo crec que aquí, veient Ciutadans i PP, diria que no, i Esquerra diria que no. Jo crec que no guanyarien amb aquest format, no? D'unir tot el vot constitucionalista no es donaria, perquè Vox tampoc no crec que doni en Podem. Vale, ara anem a analitzar el següent panorama, no? Anem a treure al PP i a Ciutadans, i fiquem el PSC. Tenim una altra opció, que és la que jo penso, no? Que és que el Podem estigui i
hi hagi un tripartit. Hi hagi un tripartit, que és l'opció que jo veig més clara, sincerament. És l'opció més no raonable, perquè no és l'opció més raonable, però és l'opció que jo veig més factible. És la més factible per veure un govern, no?, entre Esquerra i PSC i els comuns. Així quedaria, majoria absoluta, primera volta, passarien si aquests tres decideixen votar a un president, ja sigui el d'Esquerra, ja sigui el del PSC. Jo crec que Salvador Illa no veig que amb aquestes opcions sigui president. Jo crec que la presidència, i veient com van les coses a Madrid, sigui per Esquerra Republicana. Serà l'última presidència que toqui Esquerra Republicana, també la primera, l'última, si queda en aquest format, perquè perdrà molt l'electorat, Esquerra Republicana, i el guanyarà el PSC, i el guanyarà Junts. Vull dir, si es fa aquest tripartit, jo crec que Junts, parlem de 4 anys vista, i queden moltes coses per fer i moltes coses per veure, però jo crec que si aquest és el format i així queda, per descomptat que el moviment independentista quede fragmentat del tot, jo crec que serà la línia vermella de tornar cap a fer un pas 20 anys enrere, i jo crec que aquí, òbviament, es col·locaria Junts al no, el Vox també, Ciutadans també, la CUP també, bueno, és igual, ja sumen, vull dir, no és necessari cap anàlisi més, no? Ja sumen. I també vull analitzar una altra cosa, que és el millor escenari per Junts. Aquest és el millor escenari per Junts. Per què? Perquè tindria molta veu. Tindria molta veu estant a l'oposició. Vull dir, Junts i tindria espai per reorganitzar-se, tindria espai per refer un partit polític una mica més ampli i anar a buscar el PDeCAT i començar a construir de nou des de l'oposició, com va fer, una oposició constructiva, sempre, clar, una oposició que vagi a sumar i no a restar, però jo crec que és el millor escenari de Junts. Jo personalment penso que és el millor escenari que pot tenir ara, tenint els resultats que hi ha. Ara que, bueno, no hi ha una entesa entre PSC i amb aquest tripartit, doncs anem a lo continuista, no? Anem Esquerra Republicana com a primera força catalanista, anem a veure, no diré independentista, perquè Esquerra Republicana no és una força independentista, és una força catalanista, bueno, ja faré un altre vídeo parlant d'Esquerra Republicana, però no és una força independentista, hi ha molts elements independentistes, però és una força catalanista. Vale, doncs veiem Junts, ficarem aquest Junts com a segona força, i això quedaria amb 65 escons, vale? Entre els dos sumen 65. Què passa aquí? Que a segona volta, si hi ha més sís que nos, bueno, segona volta, segona votació, si hi ha més sís que nos, per Aragonès es presentaria seria el nou president de la Generalitat, no? Pues és això, quedaria amb 65. Jo no sé, anem a ficar primer els que no, Ciutadans no, PP no, Vox no, i ara tenim 3 partits, que són els 3 partits d'Esquerra. Tenim el PSC, en Comú i la CUP, que no sé realment el que passarà amb aquesta investidura. Jo no veig treballant sincerament a Junts amb Podem, és dir, que jo ficaria que no a Podem. Tampoc veig favorable el PSC amb aquest tripartit, el ficarem al no, i la cosa és així, la cosa depèn, la clau la té la CUP amb aquest sistema, tirant per l'eix nacional, doncs la CUP té la clau, i té 2 opcions, està fora o dins del govern, pot demanar, inclús té la capacitat de fer-ho, amb petit percentatge, però té la capacitat de negociar ara mateix, perquè si la CUP diu que no, és que no. Sincerament, és que no. Si la CUP s'absté, a segona votació estem igual del que fa 4 anys. Si la CUP s'absté, estem igual que fa 4 anys. Segona votació i Pere Aragonès és president de la Generalitat. En tots els escenaris, jo veig l'únic candidat és el pitjor de tots, o sigui, el pitjor candidat que hi havia dels 3 era Pere Aragonès, per mi. És l'únic que té opcions reals a ser candidat, perquè no veig ni a Illa ni a Laura Borràs capaç de formar un govern amb ells al capdavant, no? Molt estrany hauria de passar això, no? No veig un PSC capaç d'anar amb Junts,
no veig un... L'únic és que és així, em sap greu. No crec que la CUP cedeixi així com així, no crec que la CUP digui que sí. Jo, sincerament, penso que la CUP no dirà un sí a Aragonès de primeres, i més si el govern està format per Junts, jo crec que aconseguirà l'abstenció. Serà una abstenció. I ja està. Jo crec que serà això. Jo crec que serà una abstenció i amb més 6 que nos, 65 a 61, i endavant. La CUP té la clau del govern una altra vegada. El president Mas s'ha equivocat amb la seva estratègia, la clau no la té el PDeCAT, perquè primera no estàs ni al govern, no està ni al Parlament. És cert que s'ha quedat a molts pocs vots de treure un diputat, però bueno, és el que hi ha, és el que hi ha. Mal negoci, no?, has tingut. I bé, jo no veig la CUP. Jo veig la CUP abstenint-se abans que dir un sí. Però bueno, ficarem que sí, si és que sí, que ja fan Aragonès de president, doncs que hi ha una cosa així. I aquesta és la segona opció. En totes les opcions jo veig a Aragonès com a president de la Generalitat, sí o sí, no veig a Salvador Illa com a president de la Generalitat, i si intenta ser investit, doncs tindrà el no. És molt difícil que Esquerra doni suport a Illa, però sí que veig Illa donant el suport a Esquerra, però Esquerra llavors hauria de ser un tripartit i no el veig factible, no? Bueno, doncs això ha sigut tot. M'agradaria dir que no és probable. Jo veig que jo veig probable un govern, és a dir, que no hi haurà eleccions a 2 mesos, però si n'hi ha els beneficiats d'aquestes noves eleccions, jo crec que és clar, és Junts, PP Junts i els partits més petits, perquè jo crec que en 2 mesos et dona temps a reorganitzar-te a nivell territorial i et dona temps a organitzar-te a nivell electoral també. Vull dir, el PDeCAT ha vist que aquesta no és la via. Si volia guanyar el PDeCAT, s'ha quedat a molt poc de tindre representació, però la representació seria a costa de Junts. I què vull dir amb això? Pues, que si sumen els vots d'aquests 2 partits, guanyes a l'Esquerra Republicana, no? I jo crec que aquest és l'anàlisi que ha de fer el senyor Mas i la senyora Chacón. Bueno, i espero que sigui així, no? De totes maneres, l'únic candidat que veig amb capacitats reals de fer govern és Pere Aragonès. Ens agradi o no, és així. I bé, la importància de Junts, que jo penso que amb l'eix nacional, òbviament, tindrà més rellevància, i que jo crec que l'opció més factible i la que menys ens agrada a tots és que es faci un tripartit d'esquerres, que és el que acabarà passant. Ho tinc assumit des de fa 2 mesos jo, personalment, però perquè els tiros han anat cap aquí. Des de 2018 fins ara Esquerra ho ha regalat tot. Catalunya ha estat entregada a les Cortes Generales, no? Hem vist com s'han fet presidents a canvi de res. El 2019, no? Solament s'han reunit una vegada, no? Vull dir, entre governs, no? Per solucionar aquest conflicte català. Què més? Després, jo no sé com qualsevol catalanista pot votar Esquerra Republicana després de la cessió dels impostos, no? Que ara no és la Generalitat, no té la competència de gestionar alguns dels impostos lluitats per el senyor Pujol durant molts anys. Sincerament, acabant el vídeo, com a conclusió puc dir que el guanyador ha estat el PSC, però el PSC serà com Ciutadans. Té 2 opcions el PSC, o ser com Ciutadans o intentar formar un tripartit d'esquerres. Esquerra Republicana, doncs, més de lo mateix. Formarà govern, tindrà el president, això ho tinc claríssim, serà el pròxim president. No sé si durarà gaire la investidura, tampoc. De Junts, vull dir que ha tocat el fons electoral, i tocant el fons electoral, jo crec que d'aquí només pot anar cap amunt, i si es fan bé les coses, es negocien bé les coses, rascaran vots d'Esquerra en un futur, i rascaran vots i tornaran a estar... No tinc cap dubte que les relacions amb el PDeCAT doncs, aniran a millor ara, perquè han vist que els 2 per separats no donen res, es destrueixen entre ells. I ja està, no? La irrupció de Vox, em faltava parlar de Vox. Vox no tindrà representació. És que, molt bé, s'ha guanyat els vots que ja estaven abans al PP, que ja estaven abans a Ciutadans,
i ja està, no res més, s'ha aprofitat de la desaparició, bueno, del baix nivell de Ciutadans, vull dir, ja m'ho esperava, no m'ho esperava amb 11 diputats, també s'ha de dir això, no? S'ha de dir la veritat, no? No m'esperava que Vox entrés amb 11, sí amb 6, però clar, el baix nivell de Ciutadans fa que la baixada tan greu, no? Jo a Ciutadans els he donat 10 diputats, fa que Vox prengui força, no està irrompint perquè sigui un partit nou, no, està irrompint perquè s'aprofita la debilitat dels altres, i ja està, i s'aprofita de l'excepció del moment d'ara, igual que Ciutadans fa 4 anys, és exactament el mateix, no? Bueno, doncs molt bé, espero que us hagi agradat el vídeo, i crec que aquest vídeo també va a Instagram perquè té més visibilitat que YouTube, almenys pel meu cas, i bueno, espero que el disfruteu, no? Molt bé, doncs això és tot, i no sé, comenteu-me què us sembla tot aquestes eleccions, no? Molt bé, adeu!